Avui faré un vídeo sobre el nou skin, el nou brawler Grom, que es podia guanyar en aquest concurs. Mireu, que ara us ensenyo el concurs, que és aquest concurs que jo el vaig guanyar. I està fins d'aquí 19 hores, o sigui que si no ho heu fet, feu-ho ràpid per guanyar el brawler. I si perdeu les vides, podeu comprar 2 vides per una gema que val molt la pena. I ara farem duo amb un amic meu, bueno, no, és el meu germà. Fem duo, a veure què tal va. Vale, va. A veure què tal. Està bé, està bé. Espera. No, m'arrodegen. Vale. No tira massa lluny. Trobo jo, No. Va. Hauré de confiar. Ah, que malament. Da igual. No importa. A veure, va. Tornem a jugar, va. No està mal, l'únic que no dispara gaire lluny i no m'ha quedat gaire clar com és el que mata. Ah, sí, vale. És que és complicat el de mat. No, que sí que no me queda, no sé, és cruel. Da igual. És més dolent del que m'esperava. Jo perquè no ho sé, no se'n dona gaire bé els llançadors, però... Bueno, va, al carrer. No està mal això. Vale, va. Ara que he guanyat ja m'agrada més. Està millor. Vale, bé. Ah, doncs està millor. Ara que estic guanyant m'agrada més, sí. En realitat no estava tan mal. Bueno, vale, va. Que bona. Més bo del que m'esperava. Està bé. Setadíssim. Espero que matin. No. Piedres. No. Piedres. Bueno, adeu, no està mal. 15, va. Era com no guanyi, ara ja està. Bé. GG, està bé. Va, podem tornar a jugar. Ai, tinc una missió de 10 batalles. Està bé. Va. Millor, ara m'agrada més. Però t'has d'acostumar una mica. A veure. No. Bueno. Bé. No. A veure. No importa. Vale, va. Va, ara quedem primers. En teoria, ara la gent és molt dolenta. I jo, mira, estic perdent. En teoria, ara la gent és dolentíssima. I no provo a perdre. Si li estic donant a l'autoataque. Bueno, guau. A recuperar vida.
Bueno. I hi ha un munt de groms, He de curar vida. No. Bueno, va. Vale, va. Ahora a tope. No! No, estava massa focalitzat en agafar les gemes. Va, una altra partida, va. És que no se'm dona gaire aquest. Altres sí, però aquest és el que pitjor se'm dona. Bueno, va. No me robis les meves gemetes. Vale, va. Skill. Vale, sí, kill. Per poquet que no m'agrada tant, però bueno. Se confon bastant, trobo, que Pam i aquest Brawler. No, vaig a buscar gemes, company. El confon amb Pam. Vale, queden dos. No. Bueno, vale, va. Vale, bé. Va, fem l'última partida, va. Vale, va. I quan fem les 10, doncs intentaré fer vídeo a les 10 partides per poder agafar les 1000 fitxetes. Vale, va. No. Per què li estic donant autoataque? No! Bueno, acabem el vídeo aquí. Espero que us hagi agradat i que hagueu après del nou Brawler i que ho feu millor que jo. Fins aviat i adeu.